El projecte bàsic del nou aparcament de l'Hospital Verge de la Cinta de Tortosa ha sortit a licitació amb un pressupost de 789.000 euros. Si es compleixen els terminis, les obres començarien abans d'acabar el 2018. El pàrquing estarà dividit en dos nivells, aprofitant el talús que separa l'hospital de la ciutat. Tindrà capacitat per 400 vehicles i 10.000 metres quadrats de superfície. A sobre es construirà una ampliació de l'hospital on es preveu ubicar consultes externes i serveis administratius. D'aquesta forma es podrà accedir a l'hospital des del centre de Tortosa i es solucionaran els problemes crònics d'aparcament. L'Associació de Veïns del Nucli Històric i el Sindicat CATAC celebren la notícia tot i que no volen renunciar a la construcció d'un nou hospital en un futur. Nosaltres no renunciem a l'hospital nou. Reconeixem que aquest hospital fa falta, que això unís l'hospital en Tortosa, que serà bo per al comerç, serà bo per a la ciutat de Tortosa, però el problema d'accessibilitat continua igual, perquè és un hospital dalt d'un turó en tot té que passar per dins de Tortosa. És una bona notícia per a les Terres de l'Ebre i per a l'Hospital Verge de la Cinta, perquè suposarà ficar al segle XXI un hospital que té més de 40 anys. No es tracta de renunciar a res, però aquest hospital ara podem dir que tindrà una vida, per dir-ho entre cometes, de 25 anys, 30 anys. Vale? I d'aquí uns anys caldrà veure com evoluciona la sanitat pública, és una altra cosa, i podríem parlar d'un hospital nou. El primer intent de solucionar el problema va ser l'adequació d'un aparcament a la plaça del Mil·lenari connectat a l'hospital amb un llançador. Passats 3 mesos de la seva entrada en funcionament, costa veure-hi algun cotxe. Tant els sindicats com l'Associació de Veïns creuen que hauria de ser gratuït i que cal anunciar-lo més, també entre l'atenció primària.